Aquesta és la nostra escola. Ara la veu buida, però de seguida estarà plena de vida. Sí, plena d'infants, on cada un d'ells i d'elles serà únic, especial i irrepetible. On a través del joc i cadascú al seu ritme aconseguirà un desenvolupament integral i harmònic en l'àmbit cognitiu, físic, afectiu i social. Us esperarem amb els braços oberts, perquè així estarem nosaltres, l'equip psicoeducatiu de l'escola, oferint-los la nostra experiència. Les acompanyarem donant-los seguretat, oferint-los les nostres oïdes per escoltar el que necessiten. Les mirarem als ulls per transmetre confiança. Ens comunicarem amb paraules dolces, positives i, per descomptat, obrirem el nostre cor per donar-los tot l'afecte que necessiten, deixant fluir les seves emocions. Tot això ho farem amb vosaltres, famílies, recolzant-nos mútuament, perquè sou part important per al projecte, en una escola oberta a l'entorn, a la natura i al nostre poble. Us esperem, volem que formeu part de la nostra història.